Com sabeu, aquesta paella popular té història, ja és el quart any que la fem. Sempre reivindiquem alguna cosa, que sigui un espai públic pel barri, o el dret a l'habitatge amb la ILP de l'any passat. Però aquest any ho fem per presentar el nou espai social de la Negreta. La Negreta és un espai obert als veïns, però que neix amb un grup de gent que ja està treballant amb diversos col·lectius, que alguns d'ells són nous, però alguns d'ells fa molts anys que hi són, com per exemple l'Associació de Veïns i Veïnes, que són molt poquetes, però tenim més de 30 anys d'història. Però a la Negreta hi han altres col·lectius, com l'Associació Catalana contra la Contaminació Acústica, el Club Dinàmic, que és un club de jubilats, el SARC, el Sindicat d'Arquitectes de Catalunya, la CUP, el nucli de Ciutat Vella de la CUP i l'Assemblea de Barri del 15M. Tot això ho podreu trobar a la Negreta, però a més, la Negreta té una disposició perquè pugueu venir a fer coses i a participar. Qui som? Pues som els moviments socials de barri que fa molts anys que treballem pel dret a la ciutat. Volem ser un cavall de Troia, perquè fer el que hem fet avui aquí no és un exercici de comunitat, que no, estem assetjats per una marabunta de creuers, per un casino hoteler. Fer avui el que hem fet amb els veïns, els nens i la gent gran és un exercici de resistència comunitària. No té dret a la nostra sanitat. A veure, identificació. Sí, la targeta sanitària he deixat allà. He vingut d'una calçotada i d'una paella popular. M'he deixat allà. He vingut corrents perquè feia molt mal i he deixat allà. Beneficios, optimizar recursos. Incrementar beneficios, optimizar recursos. Incrementar beneficios, optimizar recursos. Glory to the Lord, glory to the Lord. Thank you.